porta fins a l'interior del Palau de Mar de Barcelona ho feien entre els aplaudiments dels seus companys. D'altres ja feia estona que havien agafat posicions a la cornisa de l'edifici per poder desplegar-la i fer visible el seu missatge. Un missatge clar a favor de poder votar i que ha estat consensuat tant pels bombers de Barcelona com pels de la Generalitat. Sí, el fet de poder clamar per la democràcia ens ho han posat molt fàcil en aquest sentit per fer un clam unitari, no? Vull dir, és algo que lliga a tothom. La convocatòria que es va fer al vespre ha plegat aquí al Palau de Mar més de 300 bombers arribats de tot Catalunya. Tots ells coincidien a dir que el cos de bombers sempre ha estat al costat del poble i que ara no podien ser menys. Sempre ens hem sentit molt estimats per la gent i la nostra resposta en un moment en què se'ns atropellen els drets no pot ser cap altra que estar tots els bombers junts, al costat de la gent. I si això vol dir sortir al carrer, hi sortirem. La nostra finalitat és aquesta, estar al costat de la gent i la gent ens reclama en moments difícils i aquest creiem que és un moment que és prou difícil com perquè estiguem al costat. Durant la concentració no han faltat les proclames. I també s'hi ha colat algun personatge de dibuixos animats que aquests dies està tenint un protagonisme una mica inesperat. Eva Rodríguez, TV3, Barcelona.